Com estan? Benvinguts una setmana més a l'alcalde Respon. Coneixem en aquest espai l'actualitat dels municipis de la Garrotxa i ens l'expliquen els seus alcaldes. Avui ens aturem a Castellfollit de la Roca i per això ens acompanya aquí al plató Miquel Reverter. Benvingut. Hola. Alcalde, aquesta nit de diumenge ha estat la primera del toc de queda, al voltant d'aquest nou estat d'alarma, de moment fins a la primavera, previsiblement, però, no obstant, aquest cap de setmana s'han tornat a veure aglomeracions i regulacions en diferents punts de la comarca. Ho han notat a Castellfollit? Ho hem notat. Eh, no tant com el cap de setmana, diguéssim, del 12 d'octubre, que va ser, jo crec, el cap de setmana, pitjor cap de setmana en molts anys, Uh, o l'afluència de gent, una afluència de gent exageradíssima, uh, gent, doncs, de que malauradament no respectava eh, bàsicament res, eh, eh, ni aparcaments, eh, ni distàncies, ni mesures, i a més amb la situació que estem. Eh, aquest cap de setmana ha sigut, no ha sigut tan, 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 tan com el, el cap de setmana del dia 12, però sí que hem notat també una mica que el fet de regular segons quines zones del parc natural, evidentment, eh, el poder no anar eh, segons quins llocs del parc natural ha derivat que aquestes persones tinguessin més afluència en municipis com el nostre. Eh? Uh -huh. Continua havent-hi visitants i potser no visitants, sinó veïns, que no respecten ben bé les recomanacions de les autoritats sanitàries? Malauradament, sí. Uh, molta gent ho fa, molta gent ho fa bé, molta gent ho respecta. Uh, jo tinc veïns, els veïns del poble, la seva gran majoria ho respecta. Sí que sempre hi ha una petita part de veïns, o hi ha una part de visitants que aquestes mesures no les respecta. Per tant, eh, eh, jo crec que aquí hi ha d'haver un sentit de responsabilitat molt gran. Eh, aquest virus està claríssim que mata i a vegades no avisa. Eh? Per tant, eh, això ens ho hem de prendre molt en sèrio i la responsabilitat és de tots, de tothom. I tothom ha de ser conscient. Es prenen una sèrie de mesures que segurament molta gent hi pot estar d'acord i molta gent no hi pot estar d'acord però ens hi va, eh, ens hi pot anar la vida, per tant, eh, hem, anat molt, hem de ser molt conscients i, i, i ara parlaves del toc de queda. Eh, cadascú ha de ser responsable del compliment d'aquest toc de queda. Eh, els municipis petits que no disposem de, de policia local, eh, aquí la població ha de fer un sobreesforç Eh? Vull dir, està clar que cadascú és responsable dels seus actes i, a més, en una situació com aquesta, que no és broma. Eh? Mm, clar, aquí la responsabilitat individual, quan no pot haver-hi control de les autoritats, és eh, bàsicament l'eina amb la que compten els ajuntaments, no? Els ajuntaments petits, que no disposem de policia municipal, eh, ens hem de fiar, de refiar, de que la gent és prou responsable com per eh, eh, acatar la normativa que ens agradava més o ens agradava menys, però aquesta normativa que es planteja des dels governs bàsicament és per salvar vides. Mm -hmm. Han hagut d'avisar els Mossos d'Esquadra en alguna ocasió? Sí, home, sovint. Sovint, ja en el primer confinament, ja durant l'estiu per activitats que no estaven permeses i segurament que també haurem de fer-ho eh, durant aquesta temporada que ens ve, que segurament serà dura i difícil per tots, per tothom. Uh -huh. uh, la situació financera de Castellfollit de la Roca no sé si permet en les condicions en què ens trobem fer com han fet alguns ajuntaments que han fet ajudes directes o potser han fet algunes mesures per facilitar uh, la supervivència o l'ajuda d'alguns dels negocis que, que en aquests moments estan afectats per les restriccions. Doncs malauradament no. Malauradament no. Uh, ens ho hem plantejat, hem estat mirant, i la, la, veritablement no. Tot el nostre suport eh, en fer difusió de les eh, activitats que es puguin fer ara actualment, on doncs, hi ha eh, bars o restaurants que volen eh, diguéssim eh, doncs, eh, vendre al domicili o vendre o, o, o anar a buscar, el, el, el restaurant que toqui o el bar que toqui, però mesures específiques econòmiques, eh, la nostra situació econòmica no ens ho permet. Malauradament, malauradament. Eh? De fet, l'última vegada vostè deia que eh, eren les administracions supramunicipals precisament les que vostès s'havien de recolzar o els negocis, en aquest cas, dels pobles petits s'havien de recolzar en aquest cas. L'economia de molts ajuntaments de menys de 1.000 habitants, com és el cas de Castellfollit, eh, prou, ja tenim prou pressió fiscal als veïns, com perquè eh, si aquí eh, hi ha unes normes superiors fetes per, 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 per governs superiors, són ells els que han de, han de procurar aquestes ajudes no? Vull dir, eh, sé sí que el govern doncs, ha preparat hi ha unes línies de subvencions, eh, de subvencions directes i de préstecs a, a, a llarg plaç i amb uns avals bueno, profitosos per si algú se'n vol beneficiar. Però eh, és el de sempre, o sigui, els ajuntaments eh, recau, som, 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 som diguéssim, la política de trinxera, som la primera, diguéssim, línia política on tots els veïns i tots els comerciants truquen a la porta i a vegades no tenim prou recursos ni prou mitjans com per bueno, donar, satisfè, aquestes, donar aquesta resposta a aquesta gent. No? Tota la solidaritat amb la gent que ha hagut de tancar els seus negocis, amb la gent que malauradament doncs, podria no tornar a obrir, Uh, i molts ànims, i demanar als veïns de Castellfollit que aquell bar, aquell restaurant que ofereixim menjar per emportar, escolta'm, donem-los donem una oportunitat, donem-los vida, i, i de seguida que es puguin tornar a obrir, doncs escolta'm, donem-los tot el suport possible. Eh? Però a nivell d'Ajuntament, ajudes econòmiques, és de tot, ha sigut totalment impossible. Mm -hmm. Molt bé, alcalde, al marge de la Covid i les seves conseqüències a les xarxes socials de l'Ajuntament, aquests dies estem veient diverses denúncies des del mateix consistori per precisament l'incivisme d'alguns veïns en diferents matèries, eh? per exemple en l'obtenença d'animals o també en la gestió de les deixalles. Eh, què estan treballant al respecte i què passa? Hi ha un problema de civisme en aquest moment a Castellfollit? Jo crec que el problema de civisme és a Castellfollit, però també hi és a, a tot arreu. Eh? Tenim un problema eh, que una petita part de la població, una petita, ho eh, part de la població eh, és incívica i no acostuma a respectar la normativa tenim per un cantó eh, que hem de recordar que les zones de contenidors no són abocadors, que hi ja ha establert un dia per la recollida del trastam i que qualsevol material voluminós que no es pugui deixar per la recollida del trastam es pot portar perfectament a la xelleria La gent particular té accés a la xelleria o quan, quan vulgui. Per tant, és, no és una qüestió de, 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 de voler-ho fer. La xilleria d'Olot està obert els dissabtes, per tant, és allò que dius a vegades, el fem, fem dissabte, fem dissabte, i ho deixem totes les zones de contenidors, no? Per tant, demanar la màxima responsabilitat, o sigui, hi ha una cosa, una dita que diu que no és més net qui més neteja, sinó qui menja en bruta. Aleshores, eh, molta gent es pot arribar a queixar, oh, és que la brigada, és que la brigada fa això, no fa això, no, escolta'm, no tindríem prou brigada si haguéssim d'anar darrere tothom per treure aquelles, aquella, aquells trastos o, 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 o aquella gent que no fan les coses ben fetes, que ja dic que és una petita part de la població, però que afecta molt. O sigui, la gent vol tenir el seu poble net. Eh? Hi ha molta gent que vol tenir el seu poble, quasi tothom, però hi ha una petita part de la població que no, això el civisme no ho té clar. Mm. I pel que deia és el nivell d'animals domèstics. Eh, eh, malauradament és el mateix, és una qüestió totalment de civisme. Aquí tenim dos problemes. Un problema que l'Ajuntament ja està buscant una solució, ja ha començat a treballar amb alimentadores i amb el SIGMA en crear un projecte de com podem controlar les colònies de gats. També hem de recordar que aquest confinament ha fet molt de mal, eh? perquè doncs, bueno, ha fet molt de mal en el sentit que els gats s'han campat a la seva, s'han reproduït, no, abans del confinament vam començar a fer alguna captura i alguna esterilització, això va quedar aturat, eh, eh, ara ens hi tornem a posar, però el problema dels gats i els gossos són, són dos. Un és el control de, de les colònies de gats, que això és responsabilitat de l'Ajuntament, i l'altre és la responsabilitat dels propietaris. Els, o sigui, la, la llei de detinença de d'animals o de protecció dels animals ho diu molt clar. Tu ets el responsable del teu animal. Per tant, aquest animal, si es pixa o fa les seves coses al carrer, ets tu responsable de netejar-ho, no l'Ajuntament. Mm. Eh, farem molt de penjar les xarxes... I ho entenc perquè la gent està molt emprenyada de fotos, de pixades i, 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 i cagarades de gos, per parlar clar i amb aquest, llenguatge, si mm. perdoneu, eh? Però, però, però això és apel·lar a la responsabilitat. Si tu ets el responsable d'un animal de companyia, saps que l'has de portar lligat, saps que eh, si fa les seves necessitats a la via pública, les has de recollir. Mm eh, el mateix que deia abans, tants gossos, tants personal de brigada necessit necessitaríem per poder netejar el municipi cada 10 minuts. És que allò és incontrolable. P Poden fer campanyes en aquest sentit? O... Podem fer totes les campanyes que vulguem. Eh? Fa dos anys en vam fer una, es va notar una millora. Ara, en aquest projecte, no només de, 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 la colo... de control de colònia de gats, tornarem a recordar a la població que eh, com, com ho han de fer, que ho saben perfectament, i que la gran majoria de gent que tenim als companyia ho fa bé, eh? però també és el mateix, eh, que aquell 5% que per... o aquell petit percentatge de gent que parlava que, que era incívica ho és també en aquest sentit. No? Aleshores, mm. eh, és incontrolable eh, eh, tenir un poble net si no responsabilitat de tots. Mm -hmm. uh, molt bé, alcalde. Parlem també del cingle perquè fa cosa d'un any que van arrencar el compromís de la Diputació de Girona per finançar les neteges periòdiques al cingle que doncs, retardin el seu deteriorament. S'estan fent aquestes neteges? Estan donant resultat? Mm, clar, tot això amb el tema del Covid ha quedat tot parat. Va quedar tot parat, sí que teníem un projecte de, anual de l'any 20 fins a l'any 23, on cada any es destinaven una sèrie de diners a fer una, una neteja d'una part de la cinglera. Les actuacions de l'any de l'any 20 no s'han pogut fer, aleshores s'ha negociat amb la Diputació, perquè eh, aquestes neteges que s'havien de fer l'any 20 es distribuirien entre l'any 21, 22 i 23. L'any que ve ja hi haurà la primera neteja, eh, la, el pressupost total de totes les neteges és d'uns 120.000 euros, dels quals la Diputació n'hi posarà uns 75.000 i la resta dels diners eh, els aportarà al el Departament de Territori. Per tant, eh, a l'Ajuntament, en aquest cas, aquesta neteja, i això és una cosa que agraïm la feina que s'ha anat fent durant aquests anys, durant aquests anys eh, amb l'Institut Geològic, que venen cada tres mesos a controlar que no hi hagi moviments a la cinglera, amb el parc natural que també ja estan a sobre. Eh, amb tot plegat, que estem treballant conjuntament i tot, que no ens puguem reunir o que no ens reunim, però seguim treballant molt en aquest sentit. No? i per tant estem contents perquè l'any 21, l'any 22 i l'any 23 eh, tindrem aquestes neteges que són neteges tècniques, neteges en les quals eh, ajudaran a l'Institut Geològic de Catalunya a seguir treballant sobre la cinglera, perquè evidentment la vegetació creix i allà on creix eh, geològicament costa més de treballar. Pot afectar que aquest any no hi hagi hagut les neteges que tocaven després de l'última del 2019? Visualment sí. Visualment afecta que la vegetació evidentment creix mm -hmm. i visualment sí. Eh? Tot i que ja dic, eh, eh, alguns llocs eh, que ara aprofitem aquella neteja que es va fer fa un parell d'anys, però per això no podem demorar-ho més i l'any 21 ja estem treballant, ja tots els agents que hi estem in, in, implicats, diguéssim, perquè l'any 21 ja hi, ja hi pugui haver aquesta neteja. Més no? enllà de les neteges, que és el compromís de la Diputació, què els diu territori a la Generalitat d'aquest pla de conservació més a llarg termini? Nosaltres no hem deixat de treballar no hem deixat de treballar. Hem dit sempre que el pla de, el pla de, el pla de conservació de la cinglera no és només neteja, si no és control, de, per exemple, és control de, de les aigües pluvials, eh, és eh, ordenament o, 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 mesures que es puguin prendre, sobretot en les zones més sensibles, i en els diagnòstics, que això ho estan fent eh, a l'Institut Geològic, i en les proves pilot, que això és el següent pas que s'haurien de fer per estabilització de segons quins llocs més delicats. Per tant, es, es, es segueix treballant. Eh? Ja dic, malauradament no hem pogut fer una reunió conjunta amb tots els agents, però això no vol dir que no seguim treballant. Al revés, hem seguit treballant, hem seguit fent tots aquests, aquests passos en ve de la protecció d'aquest monument eh, geològic que tenim al nostre país. Eh. Mm. Entre les obres que es podran fer properament al municipi hi ha les dels projectes que van presentar el Pla Únic d'Obres i Serveis. Eh, què arribarà finalment d'aquest import de diners de fins a 370.000 euros a, a Castellfollit i a què han decidit de, destinar-los? Va Varen presentar bàsicament tres actuacions. Una actuació que era la més urgent i la més important que era, o que era important, que era la, la substitució de la tuberia eh, que subministra la xarxa d'aigües de Castellfollit, amb un valor d'uns 70.000 euros. Varen presentar un segon, un segon projecte, que és la urbanització de l'únic espai que queda per urbanitzar Castellfollit, diguéssim, que és la zona del, de la piscina i, de, i, de, i, del camp de futbol, eh, que ja teníem el projecte fet. Esportiva. Sí, de la zona esportiva. la zona esportiva, valorat amb uns 140.000 euros, i després l'última última actuació era l'adequació, eh, l'adaptació del centre cívic a, a, doncs, diguéssim a totes les persones que tenen dificultats a, a, físiques, val? o sigui mm. adaptar doncs, lavabos, accessos i tot plegat perquè realment sigui un centre cívic accessible el projecte de renovació de la biblioteca val? això també entrava dins d'aquesta aquest, actuació i eh, la substitució d'una canonada d'aigües al carrer Pau Casals que també és una de les, de les que eh, hauríem de fer també valorat amb uns 120-130.000 euros. De tot aquest paquet, l'única cosa que no ens han concedit és la substitució de la canonada. Que haurem d'esperar o haurem de buscar algun altre tipus de subvenció per fer-la però perquè altres... precisament era la més urgent. Era la més urgent i la més important. Per tant, haurem de moure'ns per un altre cantó per poder-ho trobar. Uh, l'any 22 uh, tenim previst de fer totes les actuacions a la zona esportiva i l'any 24 uh, totes les actuacions que deia el centre cívic, biblioteca i la zona de Pau, que és per tant, d'aquests uh, 330 o 40.000 euros que havíem presentat, a uh, la subvenció puja uns 260.000, per tant, estem contents. Mm -hmm. estem contents. Molt bé, i en altres qüestions, potser més a llarg termini, com per exemple la planificació de l'obertura d'un nou carrer, que havia de permetre eh, facilitar, més que res, l'accés dels veïns que viuen al barri Avell, al nucli antic. Mm -hmm. com, com està aquest projecte? Perquè sí que potser era més eh, doncs a llarg termini. Sí, nosaltres doncs ens vam comprometre quan ens van presentar les eleccions de que eh, abans de l'any 23, aquesta legislatura, eh, ja tindríem, ho tindríem tot embastat. Què vol dir? Ara hem començat per la modificació del planejament. Hem eh? el planejament, al proper ple del mes de novembre afectarem urbanísticament el que és el Museu de l'Embotit i el cinema que hi havia darrere, que serà per allà on hi haurà el carrer d'accés. Això és el primer pas. Eh? Això ja comença, començarà a caminar a partir del proper ple. El següent pas serà l'adquisició de que és l'edifici en si. Eh? Vull dir, ja estem en contactes amb la propietat per buscar la manera de com l'Ajuntament pot adquirir aquest edifici eh, uh, evidentment, amb un pla de pagament a llarg plaç, perquè vull dir, no tenim capacitat econòmica per comprar-lo de cop, però sí tenir-ne la propietat el més aviat possible per poder començar a demanar ajudes o subvencions pel seu enderroc. Aleshores, jo calculo que si tot anés rodat i tot anés bé, eh, uh, cap a l'any 23 no tindríem el carrer fet, però sí que tindríem la modificació feta, l'adquisició de, la, de, la, de la propietat, i poder dir tot enderrocat. anem, mm. anem avançant en aquest tema, que és, crec que és un punt important. Eh? Una altra de les qüestions que estava encallada, o sigui, sí, més no pendent de resoldre, es situa precisament en un altre punt del poble, a la zona industrial. Aquí també el proper ple, el mes de novembre, s'aprovarà inicialment una modificació de planejament on eh, es reordena tota la zona industrial, on es farà, eh, després de l'aprovació inicial, de l'aprovació definitiva i si urbanisme, doncs ho veu tot correcte, eh, un projecte de, de reparcel·lació i d'execució de eh, tota aquella zona industrial, creant un nou accés rodat al cementiri i eh, destinant una de les parts, eh, diguéssim, de terreny que era eh, urbanitzable a industrial. Per tant, l'empresa que, Transfers Prada, que fa eh, 3-4 anys que estem intentant de veure com podem solucionar això, doncs, si tot Eh, perquè pugui ampliar. Si tot és correcte, podrà fer una, una ampliació i tota aquella zona d'allà quedarà doncs, reordenada, eh, la zona industrial desenvolupada i, per tant, eh, crec que haurem fet un gran avenç després de tants anys de feina i que crec que doncs, eh, serà positiu tant pel municipi com per l'empresa. Uh -huh. Alcalde, parlem també d'impostos perquè en aquest uh, moment de l'any els ajuntaments estan aprovant les ordenances fiscals, vostès ja les han aprovat. Quins canvis uh, notaran els ciutadans, els, els veïns de Castellfollit en aquest cas? Malauradament, eh, les taxes, per explicar als veïns què són les taxes, les taxes és un, eh, és un servei que l'Ajuntament dona, per exemple, el de la recollida d'escombraries. no? eh, L'Ajuntament tant li costa, tant ha de cobrar els veïns. Malauradament, els residus, veiem que en aquests últims anys estan pujant molt a tot arreu. Eh, aleshores, eh, eh, sigui doncs, perquè les exigències europees eh, exigeixen uns, eh, menys, entrar menys residus als abocadors, eh, perquè s'ha de reciclar més, perquè aniria bé tenir la planta de triatge, per totes aquestes coses. Per tant, hem de pujar a les escúperes un 6,8%, que és, nosaltres tenim el cervell de residus, diguéssim, el, el, el porta del Sigma, com el tenim, diguéssim, els hi hem traspassat la, la competència, com molts municipis de la Garrotxa, com la gran majoria, i per tant ells ens proposen, amb un estudi econòmic, una puja del 6,80. Nosaltres doncs farem aquesta puja, malauradament, eh, i per tant les escombraries l'any que ve eh, seran més cares. Eh? Eh, mm. uh, ah, amb contra... la previsió també de que es, si es treballi per la implantació del nou sistema. Evidentment, eh? tots en, en sabem que vindrà un nou sistema de recollida que, ha, que el que ens ha de fer és però que la gent tingui clar que això no vol dir que, que es podran rebaixar els escombraris, aquest nou sistema de residus, el que farà serà que no pugin, gaire, que no pugin molt més. Eh? Vull dir, la gent ha de seguir reciclant, a seguir, eh, estem contents amb, el reciclatge, amb les dades de reciclatge que estem fullit, eh, tot i tenir el sistema que tenim, eh, hem d'anar cap a una major recollida selectiva, això està claríssim. Eh, I eh, tornant al tema de les ordenances, eh, eh, la gran majoria queden congelades, queden congelades, Uh, segueixen havent-hi les bonificacions que hi ha hagut cada any segons renta, del 25, 50 i 90% amb el que és aigua, escombraries i cementiri, que tots tot tot els, els veïns que s'hagin follit que compleixin amb les rentes uh, econòmiques que tenen poden, poden uh, acollir-s'hi. I el tram, el tram uh, municipal de l'IBI que pot controlar l'Ajuntament, un any més el tornem a reduir. Hem d'explicar, que jo ja ho hem explicat moltes vegades, L'any 2013 es va fer una regularització de, de del cadastre, diguéssim, a Castellfollit, després de molts anys de no fer-se. No? La conclusió va ser que s'havia de pujar un 100% al Nibi. Evidentment, en aquell moment es va optar perquè es pugés un 10% anual. L'any que ve serà, és el 21, el 22 serà l'últim any que la base pujarà. Nosaltres com a Ajuntament que hem fet? El 2015 teníem el tram municipal a 0,98, ara el tenim a 0,80. Per tant, cada any l'hem anat baixant perquè la pressió fiscal als veïns no fos encara més exagerada. No? Eh, aleshores, eh, aquest tram el tornem a reduir Uh, incorporem alguna modificació amb el, amb el tema de renovables, amb algunes modificacions doncs, per a geotèrmia, si eurotèrmia i plaques fotovoltaiques, vull dir que uh, adaptar també el llibre d'ordenances una mica uh, a l'actualitat. Mm, eh? mm, molt bé, alcalde, i doncs per acabar i perquè se'ns acaba el temps, també m'agradaria demanar-li per una altra qüestió, un dels projectes en què participa Castellfollit i que té compte amb unes subvencions europees i estatals és el de la Via Verda, que ha de recórrer els diferents pobles de la comarca de la Garrotxa. Des del Consell Comarcal si continua treballant a Castellfollit com es concreta aquest projecte? Jo veig primer que és una gran notícia és una gran notícia que, crec que els veïns valoraran molt, molt positivament el fet que hi hagi un, una via verda que pugui anar fins a Vianya o fins a Olot i avall fins a Serinyà o fins a Girona eh? quan estigui tot fet. Valorem molt positivament eh, a Castellfollit per l'orografia que té mm -hmm és un punt complicat, tot i que eh, els primers, o sigui, ja estem treballant amb els tècnics, s'ha fet un, fet un, un recorregut eh, que conforma tram compartit urbà, això voldrà dir que hauran de compartir bicicletes i cotxes, com passa a altres municipis, però sí que un cop agafem, eh, superem el desnivell de, de la cinglera, un cop a dins del municipi, per tota la zona, de darrere del magatzem de la brigada, darrere de l'escola, la piscina, eh, fins al cementiri, i darrere de la zona industrial ja enllaçaria eh, amb el que seria Cal Sordet, per dir alguna cosa. Mm. Eh, per allà passarà el, aquesta via verda, on connectarà amb Sant Joan, eh, pel que els tècnics ens diuen. La intenció és començar eh, de la vall de, Vian... de, de, de Vianya cap a baix. Per tant, si els astres s'alineen i tot va bé, que esperem que sí, eh, eh, a principis, mitjans del 22, podríem tenir algun tram d'aquesta eh, via verda feta, cosa que crec que és molt important eh, mm. per a tots molt bé, alcalde, en els últims mesos hem vist com Castellfollit ha estat un dels municipis de la Garrotxa que ha apostat per seguir oferint cultura, almenys de petit format i amb totes les mesures de prevenció. Eh, ara la cosa es complica una mica més. No sé si fins a final d'any eh, estan pensant en, en alguna proposta cultural o com queda l'agenda en aquest moment. Hem intentat aquest any que el pressupost cultural eh, es destinés a cultura. I així ha estat. Eh, hem fet tot el possible per fer actes de petit format. Eh, ens hem reinventat eh, com tothom i d'ara fins al final d'any de, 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 la cultura haurà de ser telemàtica, però haurà de ser. Eh, aleshores ens haurem de seguir reinventant tot i que les mesures, la situació del Covid es va agreujant, malauradament, però de cultura anem a seguir tenint. Per tant, ens hem plantejat això, que si s'ha de fer alguna presentació d'algun llibre, si s'ha de fer alguna xerrada cultural, si s'ha de fer inclús alguna hora del conte, per què no fer-ho de moment telemàtica, que així també la seguretat de tots i la participació serà bona. Molt bé, alcalde. Esperem que així sigui. Anirem seguint les diferents qüestions de l'actualitat de Castellfollit. Gràcies per apropar-nos i aquests minuts. Gràcies a vosaltres. Nosaltres ho deixem aquí. Això ha estat l'alcalde respon al voltant de Castellfollit de la Roca i la setmana que ve parlarem amb un altre dels alcaldes garrotxins sobre l'actualitat del municipi que encapçala. Els esperem que vagi bé.